Bon dia, jo sóc Marta, monitora de l'Esplai de Ballet, i l'activitat que us volia proposar per a esta setmana és fer un cinefòrum. Com anem a fer un cinefòrum si no estem presencialment? Pues el que podem fer, l'alternativa és elegiu una pel·lícula o una sèrie que se vulgueu veure o que s'esteu mirant, perquè també pot servir, i lo principal és reflexionar sobre el tema o sobre el missatge que ens vol transmetre. És com fer un poquet una reflexió de la pel·li en general. I al final del vídeo, bueno, ara a continuació, vos ficaré unes possibles preguntes que també podeu contestar i també vos proposaré algunes sèries o algunes pel·lícules que se podeu veure per si no se vos ocorreix ninguna. Preguntes. Quin és el tema principal de la pel·lícula o sèrie? Quin personatge t'ha agradat més i per què? Quina escena t'ha agradat més i per què? Localitza una escena en la qual tracten algun tipus de desigualtat i com la resolen. Com acaba la pel·lícula o la sèrie? I quin és el missatge que t'ha transmès? T'ha agradat? Hi ha alguna cosa que no t'hagi agradat? Quina valoració li ficaries de l'1 al 10 perquè els companys i les companyes se la vulguin veure també? Recordem que no cal seguir-les, simplement és un patró. Podem contestar fent una simple reflexió. Molt bé, doncs ara que ja heu llegit les preguntes i suposo que haureu elegit una sèrie o una pel·lícula que més vos interesse, o vàries, el que heu de fer és, teniu tot el temps que vulgueu per a veure aquesta pel·lícula o aquesta sèrie i per a enviar-me les reflexions que també poden anar acompanyades d'una recomanació per a que els vostres companys i companyes també se la vulguin veure i la disfruten tant com vosaltres.